A tothom, sóc aquí una mica com a representant de tota la gent que va fer possible el grec 76. M'han dit que sigui breu, seré. Aquest teatre grec, que no és grec ni és romà, és del 1929. S'ha de dir que és un lloc màgic per Barcelona. Sempre ho ha estat. Des que es va inaugurar amb la Xirgo, després de la postguerra, amb els festivals d'Espanya que portaven espectacles de tot tipus, alguns molt bons. Jo era un adolescent i pujava aquí amb els meus amics en el 55, baixava al Paral·lel i pujàvem caminant pel carrer Rades i veníem per aquí. El meu pare, que era cantant de sarsuela i d'òpera, també va muntar un parell de temporades unes sarsueles. I als anys 70 va començar a anar cap avall. I els últims anys, el 74, penso, el 73, el va agafar la Maria Luisa Olivera. I va fer dues temporades fantàstiques. Quan des dels sindicats verticals, que ja es trencaven, i tota la professió es va, diguem-ne, consolidar amb la gent que havia estat afiliada al sindicat vertical, que no es podia treballar si no era així, i totes les onades noves de gent dels teatres independents, de les noves gens de sortides de l'Institut del Teatre, vam començar per fer l'enderrocament del sindicat vertical i vam començar amb la lluita amb la gent de Madrid per el dia de festa, per la millora de les condicions laborals, les vagues del 74, les lluites també per fer un teatre municipal. Va arribar un moment que tota la professió es va plantejar una acció conjunta. Aquesta acció conjunta va ser el grec 76 i va sortir una mica de l'assemblea autogestionària d'aquella època de la professió. Aquest és un país, com tants d'altres, amb poca memòria. Molta gent no sabrà què va ser el grec 76. No es tracta de fer una operació de melangia, sinó de dir dues o tres coses i acabo. Cada vegada una persona d'una professió sent la necessitat de millorar ella mateixa i té la necessitat i el desig de fer-ho amb un col·lectiu, colze en colze, s'està millorant la situació personal, s'està millorant la situació del col·lectiu, s'està millorant la situació d'un país i estem treballant per un món millor. Això va significar l'efímer grec 76. Una vella història on la gent va ser solidària, una paraula maltractada avui per tots els estaments polítics, però gairebé per tots, i vam saber treballar uns amb altres, d'ideologies diferents. Després el camí va continuar d'una assemblea dels sortidors, el temps va continuar, la democràcia es va consolidar i finalment tenim el que tenim, i potser en aquella època volíem tenir una altra cosa, però l'esperit, la lluita, les ganes, l'alegria, la festa, la seriositat, l'anàlisi, l'agudesa, el rigor intel·lectual d'aquella assemblea, això perdura en tota la gent que vam formar part d'ella. És possible que aquell grec s'oblidi, és possible que aquell grec no hagi significat més que un esclat de vitalitat en un moment determinat. Però sí va significar una cosa fantàstica, unió i pensar que el futur era nostre. I el futur continua sent de la gent que creu en que les coses poden millorar. Per un teatre al servei del poble era molt més que un nom. Era una definició vital que vam fer nostra tanta i tanta gent. Només vull recordar, perquè han passat 40 anys, a molts companys i companyes que ja no hi són entre nosaltres. Gent importantíssima. Però aquell grec 76 que ha continuat durant 40 anys amb gestors artístics, molts i molt bons, alguns són presents aquí, aquí tenim el Ramon, no és que sigui una continuació d'aquell grec 76.
Es que el REC 76 está presente, como he dicho al principio, cada vegada que la gente colectivamente se planteja que podemos cambiar las cosas, que las podemos mejorar, que volem cambiar los mitjans de producción para hacer un teatro cada vegada mejor y para ser muy coherentes y compromesos amb la nuestra realidad artística y amb la realidad política y ideológica de un país para que millorin las cosas. Salud y fuerza al canut.